Solta tota la pasta, o siga... Però, si la té tot el banc? Vinga, no et facis el milhomes i amulla la fórmula. Què diu? Si no em deixo passar, cridaré la policia. Che, tu, quina por. Amb nosaltres, la policia? Si voleu, vos puc passar el preferent de Bànquia. Els prens per imbècils? Vinga, ja, xiques, agafeu-lo i al cotxe. Que m'aneu a segrestar? Que no queda cap dona en aquest barri capaç de vindre la meva ajuda? Hola, què tal? Carmen Sánchez al rescat! Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa, els tites, Pepa. Venjança! Bon dia, 2 de quart i una Cristina. Avui, el meu home ha fet uns pastisses de boniato per a xuplar-se els dits que no em vol sucre per ell. Che, tu, sí que està bons, però tinc uns olors per ací, que no em veges. Sí, Camparo, un capritx més encara se'l podem permetre. S'ha olorí, sí, però la vida són 2 dies. Adeu. Vinga, els tastarem. Ei, guapo, que no mos tastar les clòtxines? Som de la Malvarrosa, acabadetes de collir. Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa, els tites, Pepa. Hola, els quarts i Micaello. Marxant. Estos heroïnes megagarriles són super seriosos. Això és possible? He cantat. Maripili, ells han actuat en estos menesters. Confia, Mari. No es preocupe, dona. Presidents de futbol, sultans, princeses i iaioflautes han utilitzat ja els nostres serveis. I cap d'ells no ha quedat decebut. Som de guant blanc. Ei, i ni una ferida, ni una rap. El necessitem sencer. Ha de ser un segrest superdiscret. Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa, els tites, Pepa. Hem arribat tard. Maris, ja tenim el doctor Guillem Cabello. Has costat feina, Moreno. Lleva-li la mordassa. No podia ni respirar. Què voleu de mi? La fórmula. Fórmula? Quina fórmula? Doctor Caberes, no ens toquen meganats, o siga, la fórmula de les caquetes de color. Vinga, guapo, que sabem qui ets. Però eixa fórmula és molt perillosa. A callar i fes cas a les senyoretes.
possiamo andare peggio. Dintre del Pla de Desenvolupament Integral de la nostra ciutat, es va fer una gran avinguda que farà respirar els estrets i insolubles carrers del casc antic. Connectem amb Pepi Borull des del Solar Corona. Pepi, què ens conten els veïns? La gent del Carme està encantada amb la proposta. D'una vegada per totes s'acabarà amb tant de solar i edifici vell. Amb nosaltres, Don Mort és mort. Senyor Mort, content? Muy tú, pero una vez por todas, Valencia va a guanyar modernización y cualidades de vida. Bellas casas, ¿para qué? Senyora, està vostè d'acord amb la construcció de l'avinguda pel barri? Ea, vamos, digo. Com l'agradaria que fos eixa avinguda? Ea, dale, venga, o tú, odo. Ja veuen vostès l'opinió generalitzada de la població. Un nou futur de color rosa aguarda el barri del Carme. Para ir a pasear, tío Pepe, tío Pepe, tío Pepe, tío Pepe. Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa. Ai, fos, deixa'm en pau, que no trobé a Pepa. Genio tan cagao tiene la señora Odo. Una terrorífica notícia ens arriba des del barri del Carme. Milers i milers de ciutadans, en rebre al cap una cagada de colom, es converteixen en zombis i deixen de parlar en valencià. Es sospita d'unes malvades extremistes disfressades de fallera, blanquita i no sabem quines altres animalades més. La població les tem. En aquest mercat és on es troben les pistes de les perilloses extremistes. Anem a recabar l'opinió de les venedores. Sospita vostè d'algú? Sí, d'unes senyores amb traje i molt repentinades. Sí? Podria dir alguna cosa més als espectadors? Jo no puc dir res més, però pregunta-li a Amparín. Ella guarda els secrets com les tombes profanades. Vol unes tomàquets del Perenyanet? Amparín, coneix vostè les extremistes que ataquen a la gent de bé? No, No? no, però les clòtxines són fresquetes. Doncs tornem la connexió als estudis de Godella. Poden vostès comprovar l'ambient de crispació, por i nerviosisme que es respira al barri del Carme. Xiques, cal moure's. El doctor Guillem Cabedes, segrestat, i damunt per la tele diuen que nosaltres som les dolentes. El meu Guillem. Què dius, Fabrila? Isabeleta, please, darling, el meu amor no juga. Nyascoca! Ara que esta se'ns enamora del xic de la pel·lícula. Oh my god, freaky power! Carmen Sánchez al rescat! Ja me'n caiguen tots. Això ha estat millor que les preferents. Bona jugada. I sense antídot. Sense antídot, ara hauré de vendre tomàticos del Perellonete. I a mi em tocarà dir els mejillones. Tampoc és que fueran más espabilats aquesta gent. Siempre han tragat en tot. Bueno, chicas, vamos a dar ejemplo y acostumbrarnos a hablar de otra manera más fina. En la calle el mundo es nuestro, o sea...
Nosaltres som les superheroïnes, les venedores. Yes, però m'has de prometre que això quedarà entre nosaltres. Sense l'antídot, la gent mai més tornarà a parlar valencià. Ai, aigua. Però que m'entengues, quien ríe el último ríe mejor. Penseu que vos no va donar la fórmula verdadera? Què? La vaig fer amb un lleuger retoc. Traïdor! Aleshores, sí, antídot. L'antídot és olor al clavegram. Doncs estem ben pudents els del barri. En un tres i no res, plaga acabada. Esto no acabará así. Volveremos. I love you, Sabaleta. Me too, bien, me too. Però, por, tota la vesprada maquillant-me per a res? Quan em toca això a mi? Mr. DeMille, I'm ready for my close-up. Soc una estrella de cine, pots denunciar-me als tribunals.